Soc Josep Puentes, que sóc educador ambiental de l'Observatori del Canvi Climàtic. I no res, l'Observatori del Canvi Climàtic depèn de la Fundació València Clima i Energia i a banda hi ha un altre equipament que és l'Oficina de l'Energia. I s'hem desplaçat així al mercat de Rojas Clemente per parlar, entre altres accions, de la importància de consumir aliments sostenibles en quant al tema de la proximitat, temporada, envasament i reducció del desperdici alimentari. A banda, dir-vos que si ens voleu visitar podeu vindre, estem en el carrer Doctor Lluc número 60, en el barri del Cabanyal, on oferim diferents visites, tallers didàctics i també tenim l'opció de que nosaltres ens desplacem al vostre centre educatiu o entitat o activitats online.